Jo d'entrada avui, en aquests moments, dono pas ja a una persona que serà la més indicada per iniciar, per donar el tret de sortida a aquesta conferència, sense abans però donar el pas al president de l'Associació Catalana per a la Divulgació Científica, que no és ni més ni menys el qui organitza aquestes interessantíssimes jornades. Carlos, endavant, tot teu. Molt bé, doncs moltes gràcies Montse i moltes gràcies a tots per vindre en aquesta 8a edició del Science Nitju. Això és un esdeveniment que fem amb l'Associació Catalana per a la Divulgació Científica i que sapigueu tots que la força organitzativa d'això és una persona local, que és l'Àngel Checora, que és la que ha fet que cada any puguem fer això a Figueres. Ja teníem moltes ganes de venir aquí a Darnius a organitzar això i per tant agrair també tant a l'Ajuntament com a la brigada com a tota la gent que ens ha ajudat a organitzar això. I bé, cada any fem una temàtica diferent, científica, i aquest any, com que al món sabem que un dels reptes que tenim és l'energia, doncs havíem pensat que seria molt convenient tractar aquest tema i per això es diu les energies del futur i com que Darnius va ser un lloc pioner en portar l'electricitat a la comarca i a Catalunya, doncs no podia faltar aquí un esdeveniment i per tant, sense perdre més temps, ja passarem la paraula als protagonistes de veritat. Gràcies. Gràcies, Carles. Dir-vos que avui també és un dia especial perquè Darnius, per la gent que som de l'Empordà, és sempre un lloc important. Jo recordo, i ho comentàvem en el cotxe quan veníem, de petit el papa ens portava sempre a veure com estava el pantà. I un altre dels referents de la història de la infància de molts empordanesos és la Hidro, no? Aquesta empresa, la Hidro, sí? No la hidroelèctrica del nom oficial, no, la Hidro era. Per tant, em fa especial il·lusió donar-vos pas a la persona que us parlarà ara, una eminència. Ell és Carles Cusí, com molts sabeu és doctor enginyer industrial per l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials de Barcelona. I com bé sabeu també que les primeres poblacions d'aquí a la comarca que varen tenir llum elèctrica va ser als petits pobles de Darnius i també d'Agullana just després de l'Escala, perquè si aquí hi ha algun escalenc no se'ns queixés i digués que la història ens està enganyant o que és una fake news. Parlem de l'any 1895. Miquel Gorgot i Gorgot, natural de Darnius, va instal·lar l'anomenat molí d'en Serra, que molts coneixereu, sobre el riu Arnés, al terme municipal de Darnius, una central elèctrica, que en aquells moments era d'uns 50 quilowatts només, i va construir-hi allà una línia fins al poble. Darnius aleshores només tenia 1.168 habitants i la creació de l'empresa hidroelèctrica, com dèiem, la hidroelèctrica de l'Empordà, per part de l'industrial i enginyer Carles Cusí. Crec que la paraula ha de ser seva per força. L'escoltem amb atenció. Carles, gràcies per ser-hi. Bones tardes. Avui jo aquí només em toca fer una petita introducció perquè el que portarà l'explicació de tot el seu importantíssim estudi del complex Mugarnera és el senyor David Pavón. Però només avui penso que tinc d'explicar una mica el precedents d'això, no? Perquè avui ens reunim per recordar un fet molt important per l'Empordà, que és això que ha explicat, que l'any 1895, fa 128 anys, els pobles de Darnius i també de l'Escala varen ser els primers d'establir un enlluminat públic amb sistema d'electricitat. Abans d'això, tots els pobles de l'Empordà, els vespres, a les nits, estaven absolutament a les fosques. Quan vàrem fer el llibre amb en Bernils sobre els 100 anys de l'Empordà, vàrem comprovar-ho amb un àlbum molt important que hi ha a Figueres de fotografies del Robau d'Onadeu, i enlloc es veia cap tipus de sistemes d'enllumenat a cap poble de l'Empordà, excepte a Figueres, que ja tenia gas. I com que tenia gas, tenia un enllumenat de gas. I aquest va ser una mica el motiu perquè a Figueres comencés més tard l'electrificació, perquè ja tenien un sistema d'enllumenat de gas. Doncs recordem que abans que el doctor Pavón ens relati l'entrada de l'electricitat a l'Empordà,
que un enginyer molt important també d'aquest país, el gironí Narcís Xifra, va instal·lar l'any 1875 a la Rambla de Canaletes de Barcelona la primera central elèctrica de Catalunya i també d'Espanya. 4 motors de gas pobre amb 4 dinamos gram, que això li va permetre il·luminar les Rambles de Barcelona. I després també el mateix Lluís Xifra va il·luminar les Rambles de Girona també amb un grup, amb una dinamo, perquè en aquella època encara no s'havia descobert el sistema de corrent alterna amb alternadors, sinó que encara només disposaven de les dinamos de gram i va servir per encendre uns arcs fotovoltaics a la Rambla i a la plaça de la Constitució de Girona. Tota aquesta aventura tan extraordinària de la implantació mundial de l'electricitat es va produir d'una manera molt ràpida, va passar en molt poc temps. Edison, el Tomàs Alva Edison, dels que hem vist tantes pel·lícules en la història, havia presentat l'Exposició Universal de París el 1881, només 14 anys abans que Darnius, la primera bombeta d'incandescència, una bombeta d'incandescència de la que ens hem il·luminat durant més de 100 anys. I també Gram va inventar la dinamo el 1868 i Tesla el 1888, també molt poc temps, que tot això que ens explicarà el senyor Pavón, va inventar l'alternador. L'alternador és el que ha fet possible desenvolupar l'electrotècnia. I aquesta és l'altra, i Westinghouse va començar a fer el sistema de poder transformar l'energia d'alta tensió en baixa tensió i poder portar l'electricitat lluny d'allà on hi havia la central. I aquesta és l'altra qüestió, només l'última que vull remarcar. Fins llavors, les petites indústries, els molins de gra, els molins fariners, les fàbriques de paper, les foneries, estaven absolutament sempre lligades als rius. Tota la indústria estava absolutament lligada als rius perquè no tenien altra manera que aprofitar l'energia hidràulica per convertir-la en mecànica i fer funcionar les fàbriques. A partir d'aquell moment, amb les línies i les centrals elèctriques, es varen poder establir les fàbriques en uns llocs més allunyats, més adients per les fàbriques, més a prop de les carreteres, i també varen poder il·luminar-se les poblacions i per tant a partir d'aquell moment l'electricitat s'ha convertit en un dels fenòmens, uns invents més extraordinaris de tota la història de la humanitat. I amb tot això no voldria dir res més. Si després cal que fem algun comentari estaré a la seva disposició i ara m'agradaria que el doctor García Parbón ens donés les seves explicacions. Moltíssimes gràcies, Carles. Ara sí que és el torn de David Pavón Gamiro. Ell és professor associat a la Universitat de Girona a l'àrea de Geografia Humana i membre del grup de recerca Consolidat Aigua, Territori i Sostenibilitat. També és membre de l'Institut de Medi Ambient i de Ciències de Geografia i Pensament Territorial, em quedo sense veu, de la Universitat de Girona. Déu-n'hi-do. Fort aplaudiment perquè tenim aquí una eminència. David, moltíssimes gràcies. Endavant. No sé si vols estar dret, millor dret, Bé, bona tarda. Abans de res també agraït per la proposta que se m'ha fet per participar en aquestes interessants jornades i també pel fet de ser-hi a Darnius, perquè Darnius, tot i que jo soc de l'Almaresme i amb vincle professional bàsicament a Girona, per qüestions d'estudi, també per qüestions de voltar pel territori, és una àrea que de fa ja anys l'he sentit també d'una manera especial per tot aquest vincle que s'ha generat a partir de la pròpia recerca que ha hagut al seu voltant. Aleshores, he esmentat aquí una paraula, el concepte aquest de territori,
Ho dic perquè la meva formació és bàsicament de geògraf, no sóc enginyer, per tant la perspectiva amb la que jo faré l'enfocament del tema quasi tindrà més de qüestions espacials territorials que estrictament tècniques en tot el que té a veure amb el món de l'electricitat. Ho dic perquè quedi una mica clar quina és la perspectiva que aniré desenvolupant. I en tot cas, amb posterioritat o si cal fer aclariments, sobretot des d'aquesta òptica més estrictament tècnica, també amb el senyor Cosí, per descomptat, diríem que qui millor que ell, que des d'aquest vessant segurament pugui donar la resposta més adequada. Jo havia estructurat aquesta xerrada amb aquests punts. Òbviament, ja ho acabo de comentar, un primer punt que és el marc territorial, en quin àmbit estem parlant de centrals hidroelèctriques, estem parlant de producció d'electricitat, però òbviament això no es fa a l'aire. Tenim un espai, tenim uns llocs, tenim uns indrets, tenim unes conques hidrogràfiques, tenim uns rius i per tant això ja és un condicionant per veure el que es podrà fer i el que no es podrà fer en aquests àmbits. Per tant, crec que és oportú emmarcar aquesta qüestió. Llavors sí que entrarem més de ple a la temàtica seguint un fil cronològic. Òbviament estem parlant ja més d'un segle i per tant això ha tingut una evolució. Per tant anirem passant des dels antecedents, la força hidràulica i els molins, continuarem per les primeres passes, el punt 3, les primeres passes de la hidroelectricitat a la conca de la Muga, el punt 4, l'expansió i consolidació de les centrals hidroelèctriques, el punt 5, la postguerra, limitacions i estancament a les centrals hidroelèctriques i el darrer punt, la dècada de 1960, que de fet ho podem allargar, l'entrada en declivi i la construcció de l'embassament de Darnius-Boadella. Abans s'ha fet algun esment de la central que tenim ara, jo estrictament en tota aquesta qüestió de la central hidroelèctrica del peu de presa que es posa en funcionament a inicis de la dècada dels 80, jo aquí ja pràcticament que no hi entraré, en tot cas si després es creu oportú alguna qüestió específica sobre això, doncs endavant, i com s'ha esmentat en el programa, doncs demà també hi ha una visita a totes les instal·lacions de la presa i per tant allà es pot tornar a insistir sobre aquest punt. Bé, sobre el marc territorial, passat una mica, a veure... Bé, la majoria de vostès són de Darnius o dels seus entorns, de la comarca de l'Alt Empordà. L'Alt Empordà és un territori en què parlar de rius, parlar de l'Alt Empordà és parlar d'hidrografia. No entendríem la comarca si no fos per la sèrie de rius, per la xarxa hidrogràfica que la caracteritza i bàsicament aquí tenim, diríem, un mapa topogràfic en què quasi les fronteres administratives han desaparegut i veiem que tant al nord com al sud de l'eix pirinenc tenim una sèrie de rius que fan de connectors, diríem, des del propi eix pirinenc i els seus contraforts fins al mar Mediterrani. Llavors, en funció de la llargària, el seu recorregut, òbviament estem parlant, són rius que salven un desnivell important, tant al vessant sud com al vessant nord, fins a cert grau de disposició paral·lela entre ells, de manera que si ens anem 90 quilòmetres nord-sud, des del Ter passant per Girona fins al riu Ter passant per Perpinyà i específicament l'Aglí una mica més al nord, doncs aquí tenim tota una corrua de rius que són paral·lels. Tot això perquè ho explico. Home, òbviament sense tenir desnivells, sense tenir pendents, sense tenir pluviometria,
aquí tenim el Pirineu, òbviament això en funció, i ara aquí no entraré a comentar les qüestions més de tipus climàtic, que afavoreixen la presència d'una hidrografia important, sobretot en zones de capçalera. Tot això també, evidentment, ha afavorit que aquí, al llarg dels segles, s'hagin establert progressivament una sèrie d'aprofitaments que tenen a veure amb l'ús de l'aigua, amb els usos de l'aigua. Aquests usos de l'aigua, en funció de la tecnologia, dels coneixements que hem disposat en cada moment, s'ha anat modernitzant, s'ha anat perfeccionant, s'ha anat complicant i la pròpia electricitat, la pròpia suma entre aigua i energia elèctrica és una conseqüència d'aquesta evolució. De tots aquests rius hi ha un protagonista, la Muga. Bàsicament parlar de l'Empordà és parlar de la Muga i per tant és la Muga i els seus afluents els que, diríem, han centrat el protagonisme de tota aquesta història des del punt de vista de la geografia física. Òbviament, al darrere hi ha els individus, les persones, faltaria més. Aquí, bàsicament, són mapes complementaris. Hem vist un més de tipus físic, aquí tenim un més de tipus hidrogràfic. Tenim aquí les conques, les subconques que conformen la Muga i el Fluvià. Una característica d'aquests rius, aquesta forma de pera, per dir-ho així, veiem que són conques hidrogràfiques molt amples al curs mig alt i en canvi conforme ens apropem a la costa, de seguida diríem que entren en una zona de terra de ningú, en què no saps ben bé on acaba una d'aquestes conques i on comença la següent. Segurament que això també ens ajuda a entendre per què la plana de l'Empordà són aiguamolls, la plana del Rosselló són aiguamolls. I en el cas de la Muga, aquí tenim un cosí germà fonamental, que és l'Arnera. L'Arnera, la suma de l'Arnera i la Muga serà el que, diríem, en tots aquests municipis, sobretot, no només, però sobretot de Pont de Molins cap a Aigües Amunt, on tindrem el protagonisme principal de tots aquests assentaments. Bé, abans no ho he dit, aquí parlem de les Salines, la zona capçalera màxima de l'ordre de 1.400 metres fins al nivell del mar. En la mesura, això descriu una corba, el que és el perfil hidrogràfic del riu, descriu una corba que en la mesura que s'apropa al mar es va suavitzant i en la mesura que s'apropa al naixement a la zona capçalera diríem que el pendent va guanyant en inclinació. Aquí ja seria més de detall el que és estrictament la Muga, la conca de la Muga, amb un extrem allò quasi marginal, no per la importància però sí per la superfície que ens afecta aquí, que seria la desembocadura del Fluvià, i aquí s'han representat el que serien els termes municipals, perquè clar, és que l'Empordà té una gran quantitat de municipis, juntament Osona, Osona ara l'han descavalcat una mica perquè entre que li han tret la zona del Moianès, després el Lluçanès, això sempre dona, diríem, o pot donar una certa complexitat, perquè els termes són petits, hi ha una major quantitat d'ajuntaments i per tant també estem parlant de l'administració local. Bé, aquí diríem que hauríem fet aquest emmarcament, no el deixaré ja de banda, vull dir que la vessant geogràfica continuarà sent-hi present, no és que ja l'abandoni i ja passem a veure una altra cosa, simplement he contextualitzat l'espai on ens mourem. Passant als antecedents, la força hidràulica i els molins. Clar, és que si aquí no haguéssim tingut tota l'experiència prèvia del que han estat aquestes instal·lacions preindustrials, possiblement la història hauria estat molt diferent.
perquè sí, els molins són una fase prèvia des del punt de vista tecnològic, des del punt de vista del coneixement, però els molins i la tècnica que hi ha al seu darrere per fer-los funcionar doncs deixa un pòsit que després, a la mesura que la tecnologia vagi avançant, doncs aquests mateixos coneixements reconvertits, adaptats, amplificats, seran els que permetran fer el salt del que seria els molins, les centrals hidràuliques a les centrals hidroelèctriques. Aquí, per poc que coneixem, perquè ens movem en uns entorns que segur que tothom hem tingut ocasió de veure molins, una altra cosa és veure molins sencers, que fins i tot puguin funcionar, que tinguin tot l'aparell conservat, perquè la majoria, malauradament, estan en ruïnes, es conserva la carcassa i, per tant, si no hem vist un dibuix prèviament o un esquema, costa d'entendre què és el que es feia allà dintre. Jo ara aquí no entraré a parlar dels molins, simplement ho exposo com un antecedent i perquè llavors tot l'esquema que tenim aquí de les moles, de l'arbre, de com es trasllada, es canalitza la força de l'aigua des d'un riu, des d'un torrent, a través d'una presa de derivació, amb una bassa d'acumulació, amb un pou per on cau l'aigua i llavors es concentra en un rodet que transmet el moviment a les moles, a la mola sobirana. Doncs aquests principis després amb la hidroelectricitat reconvertidament continuaran apareixent. L'estadística ens demostra que, bé, això és a nivell espanyol, però podríem agafar qualsevol dels territoris, això és un buidatge fet del cens de Godoy del 1797, és un cens que, si heu sentit parlar del cens de Florida Blanca, el cens de Florida Blanca és 10 anys abans que el de Godoy. El de Godoy és més complet, el que passa que pel tema de la guerra dels francesos i a més es va perdre bona part de la documentació i bàsicament ens han quedat els abstractes de cada, diríem, intendència. Llavors, una de les variables que es va recollir en aquell moment era la xifra de molins. Aquí podem veure el total que es comptabilitza a tot l'Estat. En aquell moment, més de 34.000 molins, dels quals específicament 34.000, batans 1.590, molins paperers específicament 327, i en el cas de Catalunya, això pujava, era un 3%, quasi un 4% del total, 1.323, però si ens anem, per exemple, als molins paperers, aquí veiem que la concentració arriba a ser pràcticament del 50%, el 44% del total. Simplement ho poso per tenir una mica la referència, per veure la profusió que ja teníem d'aquestes instal·lacions. I en el cas específicament dels paperers també ens demostra una altra cosa. No tenim industrialització plenament, no tenim industrialització a finals del 18, però diríem que tenim aquí uns indicadors, unes xifres, uns números que ens estan apuntant que alguna cosa ha de passar, perquè aquí ja no és només produir farina, aquí ja estem parlant d'altres tipus de procediments que ens apropen més al que seran en posterioritat ja els processos propis de la revolució industrial. Molins hi ha de molts tipus, aquí tampoc els explicaré, simplement un llistat, perquè veiem que quan parlem de la paraula molí és molt genèric. Aquí qualsevol cosa que puguem ser susceptible de transformar-la en gra a transformar-lo en farina, bàsicament és susceptible de ser operat per una d'aquestes instal·lacions. Pasqual Madoz, ministre d'Hisenda a mitjans segle XIX, dirigeix un dels diccionaris que qualsevol historiador o geògraf o economista, si vol conèixer dades del segle XIX, va consultar
per obtenir, diríem, radiografies de com són els espais, com són els territoris i bàsicament el que són els ajuntaments del moment. Ens aporta una dada interessant, parlant d'aquests antecedents lligats a la molineria i centrant-nos ja a la Conca la Muga. Ell parla ja de la presència de 38 molins amb aquesta disposició, 17 a la Muga, 7 al Manol, 5 a l'Arnera, l'Àlguema, altres 5, el Ricardí 4, una xifra significativa, reconeix que no és completa, després s'afegeixen altres del Rec Corredor. Pel conjunt del partit judicial de Figueres esmenta que hi ha 211 molins fariners. Els límits dels partits judicials no han canviat tant. Podem, per tant, fer-nos una idea de la importància que en el context de l'Alt Empordà ja el 1840 més de 200 molins fariners. Aquí en el nostre entorn, bé, no es tracta aquí ara, jo he posat aquí a partir d'aquesta recerca que es va fer en el seu moment de cara a la tesi doctoral i de més també parlar de cara a un tema d'inventaris patrimonials, es va intentar, diríem, identificar els sistemes de molineria que havien quedat, dels quals quedaven evidències aquí al sector nostre. Aquí apareix el sector entre Albanyà, Massanet de Cabrenys i Pont de Molins. Apareixen tota una sèrie de paràmetres quan es disposen de referències, de longituds de canals associats, de rescloses, etc., amb una mica, diríem, la cartografia que hi ha al darrere. Ja bé, entenc que, vist així el mapa per primer cop, pot donar la impressió de ser una mica massiu, perquè apareix molta informació de cop, però és per reflectir aquesta idea de densitat en les instal·lacions, de la densitat en els sistemes hidràulics. Aquí s'han marcat alhora, diríem, es marquen molins i es marquen centrals. De vegades la frontera no està clara en el sentit que molts d'aquests molins esdevenen centrals. Potser llavors hi ha centrals que no tenen un antecedent necessàriament en molins i potser hi ha molins que no s'acaben convertint en centrals. Això, cada circumstància porta que la unitat, el sistema hidràulic, tingui una evolució o tingui una altra. Aquí bàsicament ha marcat, diríem, entre l'actual l'embassament de Darnius-Boadella i llavors les capçaleres, diríem, si més no, sistemes que avui en dia encara són identificables en divers estat de conservació. Des de l'estat de conservació més compromès a altres elements que encara es conserven en un estat de conservació prou acceptable. Si baixéssim aigües avall, un segon sector, des de la presa de Darnius-Boadella fins a Pont de Molins, tindríem aquesta continuïtat, ja aquí sí que més reconvertits o en centrals hidroelèctriques. Ara ho he passat per una primera vegada, en algun altre moment de la xerrada tornarem a veure aquests esquemes que ens donen idea de la riquesa en les instal·lacions. Les primeres passes de la hidroelectricitat a la Conca de la Muga. Bé, tenim un saber fer, per dir-ho així, important, que és la tecnologia preindustrial lligada als molins, i llavors què passa? A finals del segle XIX, l'Alt Empordà, també els historiadors ens podrien il·lustrar amb molta més profusió i detall, viu un context favorable perquè també fem un salt des del punt de vista tecnològic. Hi ha una recuperació econòmica que té alguns dels seus indicadors, les bones collites de raïm de nous ceps americans empeltats amb els europeus després d'haver patit la filoxera, l'expansió de sectors industrials com el suro-taper, la consolidació del ferrocarril com a mitjà de transport, 1877-78, l'acabament de les guerres carlines, el creixement industrial que té Figueres, amb una funció indiscutida de capitalitat, si bé
establiments majoritàriament de petites dimensions, algunes estadístiques. Figueres disposa en 1875 de 18 fàbriques de peix adobades, 11 trulls, 8 fàbriques d'aiguardent, 7 de sabó, 5 de roba, 4 foneries de ferro. Bé. I a més a més de tot aquest context favorable, doncs també diríem la tècnica hidràulica evoluciona, es guanya en eficiència del que seria el rodet, doncs podem o passem al cilindre i per tant aquí diríem això, un dels seus efectes serà aquesta substitució progressiva d'aquests tradicionals rodets per turbines elèctriques, sobretot a les dues darreres dècades del 19 i de les moles per cilindres. Quan parlem d'obres hidràuliques, clar, és que aquí a l'Alt Empordà i al seu entorn, amb aquests més de 150 anys, estic parlant en números rodons de 1860 fins a 1980, que és quan s'acaba les grans mostres d'obra hidràulica que s'han construït fins ara, doncs clar, un podria pensar, home, la gran obra hidràulica també és un aliat per explicar que es promogui la hidroelectricitat, perquè, òbviament, si volem electricitat lligada a l'aigua, doncs aquí necessitem obres hidràuliques al marge de l'escala que estem considerant. Si són obres hidràuliques de petita escala o, pel contrari, parlem de gran obra hidràulica. A finals del segle XIX, a l'Alt Empordà, tenim condicions perquè tant es generi la petita obra hidràulica que derivarà en energia hidroelèctrica i el que falla de moment són les consecucions de la gran obra hidràulica, que en aquest cas havia d'anar associada a l'expansió del regadiu. El regadiu a la plana, òbviament, aquí teníem un terreny abonat per això. I aquí caldrà esperar-se fins a 1960, quan l'obra de l'embassament comenci a fer-se realitat. Ara bé, jo aquí no ho he comentat, aquí es parla una mica el per què tot el tema agrari. Jo no vull entrar ara perquè el regadiu, diríem tot el cercle virtuós que havia d'anar al voltant de l'expansió dels regadius, l'increment de la productivitat, dels adobs, la generació associada de ramaderia, l'increment del valor de la terra, dels impostos associats, de les contribucions, d'incrementar la seguretat alimentària, bé, tota una sèrie de factors que no entro. En un d'aquests projectes, clar, aquí sí que la Muga queda una mica al marge, perquè la Muga, diríem, la gran obra hidràulica, realment, quan la Boadella comença a executar-se, diríem que és per una sèrie de qüestions, en part degudes al fracàs del que havia de ser realment la gran obra que havia d'articular els regadius de l'Alt Empordà i que havia d'anar associada al Fluvià, més que no pas a la pròpia Muga. Ja des de finals del 19 es plantegen diversos projectes, aquest no és el primer, però sí que és dels més importants del 19, que és el projecte Felip, 1884. Per què el comento? Perquè el comento, aquí es veu una mica la disposició del canal, les zones de reg, al voltant de Figueres, òbviament aquí la Muga apareix de forma molt tangencial, però sí que és, des del punt de vista de la història que ens està ocupant, és interessant per un aspecte. Aquest projecte va suscitar una gran expectació de cara al desenvolupament, a les esperances en el desenvolupament fins i tot regeneracionista de l'Alt Empordà, i es fa una memòria, diríem, per publicitar tota la bondat de l'obra hidràulica, dels regadius, i ja el 1888 aquest senyor Frederic Burgues, que és el que va elaborar aquesta memòria per un certamen, mira que no és tan aliè el que estem fent ara, un certamen científic, no és tant de literari però científic, diríem, per promoure la seva execució. I és curiós perquè allò que primer acaba destacant Frederic Burgues per
justificar l'execució d'aquesta obra és precisament la hidroelectricitat. La hidroelectricidad. Diu, entre las ventajas peculiares que para Figueras reportaría la construcción de canal tan destacado, ponemos en primer término la del alumbrado público con luz eléctrica, de la que difícilmente podrían disfrutar las demás poblaciones comprendidas dentro de las zonas regables y por esto la consideramos exclusiva de esta ciudad. Sabido es que en el estado de perfeccionamiento no completo en que hoy se encuentra este ramo de aplicación de la electricidad, es indispensable cierta cantidad de fuerza para poner en movimiento los electroimanes, condensadores del fluido maravilloso que dará nombre al siglo presente, y que, para poder utilizarlo con economía para el alumbrado público, es condición precisa que dicha fuerza resulte de poco coste, pues de no ser així no podria competir con otros sistemes d'alumbrado. Està parlant el 1888, és a dir, encara 7 anys abans que tinguéssim, deixant de banda el cas de l'escala, la primera central hidroelèctrica. Per tant, és molt premonitori, diríem que aquí està expressant un manifest d'intencions respecte a les potencialitats de l'energia hidroelèctrica. Aleshores, a partir d'aquí, les fites comencen a accelerar-se, algunes ja s'han comentat en fer-se la presentació davant les millores econòmiques i tecnològiques anteriors, ja comencen a promoure les primeres iniciatives empresarials d'aprofitament de la força d'aigües, de la Muga, del Fluvià, dels seus principals afluents. Això en què es tradueix? En part ja ho he comentat, la modernització d'instal·lacions que ja eren preexistents, molins fariners, fargues, farineres, trituració de ciment i de sabonet, les pròpies centrals hidroelèctriques, d'acord? I llavors ja la massa crítica acaba caient pel seu propi pes i el 1893 ja tenim aquesta, aquí sí, com s'ha dit abans, el molí d'en Serra, el que es coneixerà després com la fàbrica de luz Larnerense, acaba esdevenint realitat el 29 de desembre de 1895 de la mà d'aquest projecte tècnic de Gaspar Brunet, enginyer industrial de Barcelona, i amb l'empresa Serra i Gorgot. Per tant, 2 anys després, 1897, l'electricitat ja arriba a Agullana i així progressivament ja diríem s'anirà ampliant com taca d'oli cap a altres poblacions. Bé, aquí una de les fotografies, segurament que òbviament trobar-nos a Darnius, bona part d'aquestes fotografies en el cas de l'esquerra resultaran més que familiars. Com a iniciatives empresarials, clar, aquí estem parlant de petites instal·lacions. Abans també s'ha esmentat, clar, això recorda una mica la història dels ferrocarrils. Els ferrocarrils abans, quan es comencen a construir línies fèrries, resulta que cada tram de línia és d'una empresa. Llavors, ostres, sembla que aquella empresa executa aquella línia i vés a saber què té, però de seguida la pròpia realitat fa que el que llavors semblava una caixa d'or, allò queda superat per la realitat i de seguida s'imposa l'aglomeració de totes aquelles petites empreses, iniciatives independents, però que en cas de continuar independents, cadascuna d'elles arribarien a ser antieconòmiques. I per tant aquí, amb aquesta situació, amb el tema de la hidroelèctrica passa una mica el mateix. En alguns casos són quasi iniciatives d'una única instal·lació, però que ja de seguida s'imposarà una lògica progressiva d'aglomeració, de manera que ja ben aviat acabaran despuntant 2 d'aquestes empreses, que no vull dir que siguin les úniques ni que totes les instal·lacions estiguessin només
estiguessin només amb elles, però sí que són les preponderants. Abans ja esmentat la hidroelèctrica a l'Empordà, la hidro, que és la que acabarà ocupant una primera posició, amb el paper destacat del seu promotor, l'empresari financer Figuerem, Carles Cosí de Miquelet. I llavors una mica el paper, abans comentava tot el tema dels regadius, aquí veiem també com apareix una altra vegada, en certa manera, vasos comunicants entre un àmbit i l'altre, perquè també va formar part de la comissió organitzadora de les obres de l'embassament de Crespià, va formar part de la constitució del sindicat de recs, després va tenir la seva derivada política com a diputat i senador en diversos moments, ja escriptura una primera empresa el 1903 i llavors Alumbrado Eléctrico de Figueres, i el 1913 és quan arriba aquest moment en què allò com els ferrocarrils s'acaba totes aquelles petites iniciatives prèvies de socis particulars que tenien minicentrals independents, doncs acaben esdevenint una única empresa. Aquí, òbviament, destacar, abans també s'ha esmentat l'obra de Josep Maria Bernils, sobretot pels 100 anys d'electricitat a l'Empordà, ell també va fer un recull, també fonamental, perquè després altres hagin pogut continuar o haguem pogut continuar amb altres recerques. Aquí, capitals i béns aportats pels socis fundadors de la hidroelèctrica, apareixen ja el nom d'algunes d'aquestes primeres centrals i dels drets que l'empresa tindrà sobre cadascuna d'elles a partir del que aportaven els diversos socis. Aquí apareixen algunes de les centrals, això són fotografies aproximadament de fa uns 17 anys, 15-16 anys, i en aquest cas una de les primeres que hi ha com a hidroelèctrica de l'Empordà tenim aquí en el sector de Maçanet de Cabrenys. Jo passo ara tampoc sense l'afany d'anar-me aturant en els detalls tècnics o constructius de cadascuna, perquè llavors ens allargaríem molt, però sí que almenys amb la imatge, amb la fotografia, amb el mapa, amb l'esquema de la infraestructura es pugui tenir quelcom la referència d'aquestes instal·lacions. Una altra seria la central hidroelèctrica Boadella 1, antic molí del Castell. De vegades el nom de molí es barreja amb el de la central hidroelèctrica perquè acaba conservant-se el nom de la instal·lació preexistent, altres vegades no. Bé, fins i tot això porta un cert equívoc, o és fàcil portar un cert equívoc a l'hora d'arrossegar dècada rere dècada els diversos noms que es poden anar superposant. Bé, l'altra empresa, Pau Pagès, justament també aquí com és el característic del món empresarial, les relacions entre ambdues també, com tornava a passar amb els ferrocarrils, la pròpia competència genera, diríem, que les empreses vagin fent el seu propi rodatge. En el cas de Pau Pagès, aquí hi ha més lligat també a una experiència prèvia, que és la de l'explotació de pedreres de ciment natural, la necessitat de molturar aquests minerals i de com una vegada tenim l'electricitat també ens podem ajudar per obtenir el producte resultant. I per tant es constitueix aquesta segona empresa, ja amb uns antecedents que remunten a les darreres dècades de 1879, i veiem també com l'empresa Pau Pagès anirà sumant aquí en els entorns de la Muga, del propi riu Muga, de l'Arnera, diverses instal·lacions, algunes a partir de molins existents, altres construïdes de nou, bàsicament aquestes 3 dècades, de 1895 a 1930, diríem que és aquí l'època daurada de la construcció de les principals, o de les centrals. De fet, la central d'en Genover diríem que ja és l'última que tanca aquesta fase, ja deixant de banda, òbviament, la construcció de la presa
de la central de peu de presa a inicis de la dècada dels 80. Bé, aquí hi ha algunes fotografies també, en aquest cas de l'empresa Pau Pagès, la primera més destacada, la central hidroelèctrica d'Engrida. Totes les qüestions patrimonials me sembla que també és interessant de fer-hi algun esment, perquè veiem aquí uns edificis, unes rescloses, unes tècniques constructives, uns acabats, que això malauradament massa sovint diríem que ens trobem amb unes instal·lacions que acaben estant tancades, que s'abandonen, que es deterioren, acaben runant-se i que llavors és difícil dotar-la d'algun tipus d'ús, d'aprofitament que li permeti, diríem, tenir una continuïtat. I aquí, com abans ja he esmentat, ens trobem amb diversos casos, en alguns casos estan ben conservades, també la central de Pilans, també de Pau Pagès amb la seva resclosa, o potser la més espectacular, de major vàlua, encara avui dia reconvertida en un hotel rural, la de Costa Margarida, també fins i tot amb el seu sistema de canal, també Déu-n'hi-do amb una llargada considerable. I a banda d'aquestes dues empreses principals ens quedaran aquí altres instal·lacions que diríem des d'aquesta òptica de l'explotació acabaran o mantindran la seva autonomia, ja sigui com el cas de la central hidroelèctrica municipal de Massanet, gestionada per l'Ajuntament, o bé altres operadors privats, en aquest cas privats, la central hidroelèctrica d'Albanyà, aquí un exemple d'instal·lació en ruïnes, o el cas de la de Sant Llorenç de la Muga, l'antic molí de Rocabertí, allà al propi nucli urbà, que encara el canal, diríem, actualment vorejant la línia de muralla, fa prou patxoc contemplar-lo, veure'l. Bé, aquí tot això són els detalls. Abans he parlat la taula que es veia anteriorment eren molins, això ja són aprofitaments industrials i energètics que en funció del tram apareixen aquí representats. Jo no m'estenc amb els detalls, ja veiem que hi ha una gran profusió aquí en el sector aquest, el tram Albanyà, carretera N2, resseguint el riu Muga, apareixen 15 sistemes industrials i energètics identificats, si més no a partir dels seus vestigis. I aquí, a tall de recordatori, torno a passar aquella primera imatge, alguns ja els he anat comentant mínimament de forma individual, perquè veieu tota la profusió. Abans no ho he dit, òbviament, sense tenir aquests desnivells, aquests tancats, aquests vessants, la història hauria estat molt diferent, però fins i tot no és exactament la mateixa història la que trobem de l'embassament de Darnius-Boadella amunt que la que tenim de Darnius-Boadella aigües avall, perquè exactament el territori ja no és igual, progressivament, encara que no entrem a la plana, ja són turons ja més ondulats, on diríem que l'aprofitament del riu quasi es pot fer de manera molt més escalada. L'aigua surt d'una resclosa, d'una turbina, torna per un canal al següent, etc, i així fins a arribar al punt de Pont de Molins. L'expansió i consolidació de les centrals hidroelèctriques. Una dada, he parlat d'una fase, diríem, d'aparició, de creixement, i arribem a una fase d'expansió o consolidació, que això és bàsicament a la dècada dels 30, de 1930, una dada, 1917, amb un recull d'aprofitaments hidràulics que va fer la Direcció General d'Obres Públiques. Al cas de la província de Girona es recullen el 1917 prop de 400 aprofitaments hidràulics dels 6.000 que hi ha al conjunt de l'Estat.
la província de Girona és una de les 7, només una de les 7 que supera el llindar dels 300 aprofitaments hidràulics. Per tant, això també ens dona una idea, totes aquestes capçaleres de rius, de la Muga, de l'Arnera, del Fluvià, òbviament del Ter i dels seus afluents, doncs sense aquesta disposició de rius no entendríem aquestes xifres. Què passa a la dècada dels 30? La dècada dels 30, com deia abans, la màxima expansió, hi ha una demanda creixent de subministraments urbans i per tant d'energia, un moment en què la xarxa elèctrica d'alta tensió, que també abans es comentava, no està interconnectada, per tant la dependència de la producció de proximitat, ara que es parla tant, bé que en un altre context de la producció de proximitat, doncs llavors en aquell moment quasi forçats per les necessitats i per les alternatives del moment, doncs és tot producció de proximitat, sigui hidroelèctric o sigui de tipus tèrmic. Tenim aquí tenim l'última de les que es construeix, la central de Genover o Molí de Baix. Diríem que això ens marca en quant a la xifra. Després veurem que no tot és la xifra, no tot és la xifra de centrals. Les centrals es poden modernitzar, es pot incrementar la seva potència, la capacitat de generació, sense que necessàriament això passi per la seva xifra total, però sí que en número total a inicis dels 30, quan això es produeix. Clar, és que la xarxa elèctrica d'alta tensió és la que és i per tant diríem el que tenim als anys 30, excepte les zones més industrials, són illes elèctriques que no estan interconnectades. Això és l'alta tensió que hi ha al 1920. Si alguna vegada tenen l'ocasió de passar pel Coll de Comiols, el límit entre la Noguera i el Pallars Jussà, si s'aturen al Coll de Comiols i miren la perspectiva extraordinària que hi ha de la Conca de Tremp, encara veuran la disposició de totes aquestes línies, òbviament modernitzades, que passen en diagonal per damunt de Comiols i es dirigeixen cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, centrals com Sentmenat, entre d'altres, i amb això vull dir que portar l'electricitat a llargues distàncies es manté o continua sent complicat. Aquí tenim el panorama al 1935, veiem aquesta dualitat entre, per una banda, l'energia de llarg transport vinculada a l'alta tensió i després l'energia facilitada per aquesta mena d'illes elèctriques que són els cursos fluvials. I justament la zona nostra és un bon exponent d'això, perquè deixant de banda la zona de l'alta tensió diríem que és on assolim una major densitat, per molt que ens sembli que és que tenim uns rius allò justets per aquesta funció. Si gratem una mica veurem que exactament no és així. Això ja és el 1965, una mica per veure l'evolució que anirà tenint les interconnexions d'aquestes línies a llarga distància. Què passa a la dècada de 1930? Tenim la sort, és a dir, tenim des del punt de vista documental, històric, estadístic, tenim molta informació d'aquell moment, que és a més el millor moment des del punt de vista, com he dit abans, de les centrals, que és que el 1935, en el context de la Generalitat del moment, es pensa en un pla d'obres públiques dirigit per Victoria Muñoz Oms, té una vessant de regadius, d'hidroelectricitat i aquí ens apareix, diríem que la plana de l'Empordà era una de les principals àmbits on s'havia d'intervenir. I veiem aquí
o sorpresa, transvasament del Ter cap a l'àrea metropolitana de Barcelona. Això que ens ha semblat aquí, és que el Generalíssim i tal, és que s'ho van inventar. No, és que això ja ve d'abans. Ja ve d'abans. I possible, jo ara no vull entrar en això, però si no haguéssim tingut el tall de la Guerra Civil i de més i de la postguerra, doncs possiblement el transvasament del Ter cap a Barcelona hauria caigut pel seu propi pes. Hi hagués una democràcia o hi hagués una dictadura, però jo amb això ara no hi entro. Això per què ho explico? Bé, perquè el Pla d'Obres Públiques fa un inventari molt exhaustiu de tot el que s'està generant, tot el que s'està produint a nivell hidroelèctric a Catalunya, entre d'altres, per saber allò en quina situació estem, les mancances que hi ha i com s'ha de planificar el sector des del punt de vista de les execucions de les inversions. I aquí tenim, doncs, entre d'altres, les estadístiques. Jo aquí podeu anar mirant fer una mica la comparativa entre el Fluvià i la Muga. Al Fluvià apareixen uns usos industrials, sobretot vinculats a la Garrotxa, que aquí no els tenim. Això que apareixi, com és això, 1,5, 7,5, bé, això és una convenció estadística en què si un mateix aprofitament té més d'un ús, doncs se li assigna la meitat a cadascun dels usos per intentar fer una estadística, un sumatori. I aquí tenim el que és la situació del moment. Jo no vaig comentant taula per taula, aquí les centrals al 1934, les que són la Hidro, fill de Pau Pagès, altres que continuen sent més o menys independents des del punt de vista de la gestió, les de Josep Valensala, totes van apareixent aquí amb la seva producció, la seva potència, el percentatge que representa cadascuna en el context de la Muga. Per això vull dir que diríem que és un material valuós i que tampoc ha estat massa explotat, si més no, en el conjunt. Aquí tenim una mica la producció comparativa, les xifres, com era d'esperar, el Fluvià, 1934, producció de 10 milions de quilowatts any, la Muga 1,5 milions. Bé, i després tenim aquí els números de centrals de cadascun de les empreses associades i llavors també podem saber la rellevància de cadascuna de les centrals en funció de la seva producció. Aquí s'han alineat, aquí són les del Fluvià, estan totes 33 per ordre. Algunes se salten, vol dir que les que no apareixen aquí és perquè són de la conca de la Muga. La conca de la Muga, majoritàriament són d'unes dimensions productives més discretes, més modestes. La Farga aquí tenim encapçalant-la, però si ens anem a la Muga, a Martís és quasi 4 vegades la producció anual. I aquí tindríem una mica el panorama entre la producció hidroelèctrica de centrals per l'abastament general i per usos industrials específics, també una mica la comparativa entre cadascuna de les conques i cadascun dels àmbits on s'adreça l'energia. Ja veiem que aquí el Fluvià és el que treu el major pes. Entrant a la postguerra, limitacions i estancaments a les centrals hidroelèctriques. A veure, el tall que representa la guerra i la dècada, sobretot immediatament posterior, clar, això ja és fer una lectura més contrafactual. Què hagués passat amb les centrals si el tall de la guerra i de les conseqüències derivades a nivell tècnic, de subministrament de materials, doncs no l'haguéssim tingut. Clar, això imposa un parèntesi, imposa un trencament a la possible modernització, expansió del que eren aquelles instal·lacions. Tenim també les inundacions que es van produir a l'octubre de 1940. Això també va ser un element, diríem, de topall, de barrera, de ralentització, el que hauria estat l'evolució
d'aquestes instal·lacions, i això de retruc té uns efectes sobre el subministrament, restriccions. Aquí tenim l'estadística, això ja no és, òbviament això és un altre règim, aquí ja no estem parlant del pla d'obres públiques, aquí hem saltat de dècada i per tant això ja és una altra font, són altres tipus de fonts que ens permeten obtenir xifres diferents, altres tipus de xifra. Aquí les poblacions que el 1946 a l'Alt Empordà no disposaven de subministrament elèctric. Aquí en el cas estrictament, si més no pel que porten aquestes dades, tenim el cas del nucli de Terrades, com a zona més pròxima, o Llorona, el nucli de Tapis també, per tant són nuclis petits, i aquí tindríem no hem parlat dels subministrats, els abonats. Aquí tenim xifres dels abonats, diríem, de cadascuna de les companyies en la perspectiva de 1946. Tot això, a baix surten les fonts, la Direcció General d'Indústria, aquí per veure una mica de què estem parlant. I les xifres, com dic, d'abonats en funció de la comarca i en funció de l'empresa. Això són, diríem, la situació, en certa manera, a mitjan dècada dels 40, per tant, diríem, com deia abans, impasse, en una situació d'impàs, en el qual després, quan arribem a la dècada de 1960, l'entrada en declivi i la construcció de l'embassament de Darnius-Boadella, aquí a la dècada dels 60, jo he posat dècada dels 60, però òbviament això té una continuïtat. La dècada dels 60 és una dècada d'inflexió des de molts punts de vista. Aquí tenim el que és el panorama classificació de les centrals hidroelèctriques gironines segons el riu on s'emplacen en 1965. Bé, què passa a la Muga? La Muga aporta el 0,9% de la producció al 1965. Després, òbviament, tenim aquí, com era d'esperar, el Ter per ell sol és el 60% de la generació hidroelèctrica, el Freser el 23%, l'eix Ter-Freser és més del 80%, Fluvià el 7%, vull dir que entre aquests tres rius ens emportem el 90% de la producció hidroelèctrica. El que ens queda aquí a la Muga, diríem ja a la dècada dels 60, és testimonial. Després tenim altres petits rius, rierols, que en el seu conjunt aporten una mica més del 6%. El 1965, aquí seria el panorama de les centrals hidroelèctriques a la Muga. Comentaré alguna dada, jo ho vaig passant perquè vegin una mica les xifres, algunes les comento, moltes no, perquè no és possible. Tot això són de ponències, de congressos, de reunions que en aquell moment es van fer o bé a nivell provincial, en aquest cas el 7è ple del Consell Econòmic Sindical, o perquè temàticament va haver-hi, per entendre'ns, grups de treball que tocaven o tema d'energia, o tema agrari, i d'aquelles ponències, avui en dia ens han arribat, diríem, les xifres corresponents. Aquí tindríem també el 1965, el panorama a nivell d'empreses. Jo, més que tornar a cadascuna de les instal·lacions, del que produeix i de més, per exemple, faria més la comparativa. Aquí tenim la Muga Fluvià. Òbviament, el Fluvià continua despuntant-ne. Estem parlant encara el 1965 de 27 centrals hidroelèctriques, havíem sobrepassat les 30 a la dècada dels 30, però aquí tenim, diríem, algunes comparatives, què ha passat entre la dècada dels 30 i la dècada dels 60. Tenim alguns indicadors, com deia, d'acord amb aquestes estadístiques, aquí ja perdem 6
6 centrals, però veiem que les que ens queden, la potència l'han incrementat, és a dir, els llindars de potència tendeixen cap a les franges superiors, per tant aquí, home, sí que anem progressivament cap a la crisi, anem progressivament cap al tancament, però això no impedeix que encara entre la dècada dels 40 i dels 60 aquelles centrals tinguin actuacions de cara a la modernització entesa en aquell context. Aquí teníem algunes xifres de la comparativa entre el 34 i el 65 entre les dues conques. Per exemple, el 34 al Fluvià tenim aquí aquests 10 milions de quilowatts hora produïts, va pujar quasi als 14 al 65, increment de 4 milions al Fluvià, i a la Muga va quasi també duplicar-se la capacitat de producció. Per tant, igual que la potència mitjana central, doncs també en el cas del Fluvià es va duplicar, el cas de la Muga va passar 64 a quasi 90 i la potència instal·lada total diríem que també va créixer. Per tant, això deia, no tot és la xifra total, sinó després també les seves característiques. Però això no treu que, diríem, ja hem superat, ja anem progressivament de capa caiguda. Aquí ja tenim algunes que han tancat, entre el 34 i 65, Molí de Gorgot, la depenent de l'Ajuntament d'en Maçanet de Cabrenys, el Molí Parxeso d'en Forniol, el Molí d'en Serra, Sant Llorenç de la Muga, i clar, aquí la tendència al tancament progressiu, perquè aquestes centrals comencen a tancar, no poden fer front als requisits que la demanda elèctrica exigia, centrals que aniran quedant progressivament aïllades de la resta de la xarxa elèctrica, les seves característiques tècniques les feien difícilment integrables a la resta de l'estesa elèctrica, escassa o insuficient potència i rendiment, no podien ni tan sols en molts casos fer front al consum creixent dels propis municipis, els municipis de proximitat pels quals havien estat creades. En aquest sentit, bé, aquí hi ha molta lletra, ho entenc, ho reconec, simplement és una data que ens està indicant una cosa molt important, que és que l'Alt Empordà, la conca de la Muga, surt, per dir-ho així, de l'aïllament elèctric, perquè és en aquests moments, 1956, quan ja, diríem, la Hidro, llavors es fan els convenis corresponents perquè aquestes empreses ja passin a tenir, diríem, una interconnexió amb xarxes de gran escala. A la pròpia memòria del projecte aquest de línia entre Girona i Banyoles de l'any 57 és també una exposició del que està passant llavors. Es diu a la pròpia memòria: les empresas hidroeléctricas Hidro, hijos de José Bassols, son a la vez productoras y distribuidoras de fluido eléctrico en una amplia zona de la parte norte de la provincia de Gerona, cuyo desarrollo industrial en estos últimos tiempos exige una cantidad de energía superior a la que pueden suministrar con sus centrales hidráulicas y con las térmicas que tienen instaladas para cubrir puntas y para compensar el déficit de las primeras en las épocas de sequía. Estas circunstancias han puesto de manifiesto la necesidad de transportar fluido eléctrico procedente de otras zonas mejor abastecidas, ya que tanto los ríos que riegan estas comarcas como los de las más próximas tienen todos sus desniveles aprovechables para saltos de agua utilizados en la actualidad, y tampoco es recomendable la instalación de nuevas centrales térmicas porque su rendimiento sería antieconómico, dada su pequeña capacidad. Perdoneu que us he llegit literalment, però crec que en poques línies descriu una mica la situació del moment a finals de la dècada dels 50, inicis dels 60, per entendre allò, que les centrals aquestes petites de butxaca properes als nuclis urbans, diríem que els hi comença a passar, excepte en algun cas, la seva fase. Vaig acabant. L'embassament de Boadella, clar, jo no l'he esmentat, és un altre element
que aquí se superposa. Al Fluvià encara tenim centrals hidroelèctriques funcionant, tota la zona compresa allò al Portell, a la zona de Martís, Esponellà, són centrals que encara funcionen, que és allà on s'havia de fer l'embassament corresponent a la conca del Fluvià i que no s'acaba fent. Aquí això s'hi va, jo ara no entro a dir perquè seria una altra xerrada, perquè un es fa i l'altre no, perquè té moltes derivades. Bé, això seria tota la zona inundable a partir del projecte de 1946, una mica la radiografia dels usos del sòl que hi havia al bas de l'embassament de Darnius-Boadella, una mica la propietat, les edificacions que van quedar afectades i també diríem, si més no, allò que s'ha pogut obtenir a nivell del buidatge dels padrons municipals de les persones que vivien als diversos masos, cases de camp afectats per el que seria la inundació del Bas. Aquí apareix la central La Farga, és una de les que apareix aquí, també el Molí d'en Serra, també ens apareix aquí amb 3 residents empadronats el 1955, aquí mecànic electricista, els 2 casos és molt revelador que hi ha un aprofitament hidroelèctric. En total 35 residents, si més no empadronats, dels que s'han pogut almenys confirmar. No dic que pugui haver-hi omissions. Això és una mica el procés constructiu aquest que s'allarga des de 1959 a 1969, aquí amb la teulada de la Farga, com també un exponent privilegiat. La Farga és una mica la nineta dels ulls del que ha estat les petites centrals hidroelèctriques a la Muga Arnera, al costat de Costa Margarida, igual que el que deia abans pel cas del Fluvià amb Martís, Esponellà, etc. Una mica algunes fotografies de com és el molí d'en Serra, molí i central des de diverses perspectives, algun moment en què s'ha pogut visualitzar en què les aigües del pantà eren baixes, ara ja no està així, però en aquestes fotografies encara s'identifica bé, o el cas de la pròpia central hidroelèctrica de la Farga. Bé, jo amb aquesta acabo. Jo he dit que de la central hidroelèctrica de Peu de Presa no volia o no parlava, o jo no parlaré, si es creu comentar. Clar, és el colofó. És el colofó, és una mica l'antitesi, el que ens indica que ha desaparegut tot un món hidroelèctric i s'implanta un món hidroelèctric que és diferent, que és d'una altra època, que té unes altres servituds, que té unes altres escales, que va lligat a una gran presa al darrere i que jo abans no ho he comentat, però producció total anual mitjana, almenys les xifres que tinc, potser al voltant de 9 milions de quilowatts hora any. Si recorden les xifres que ens estava donant el conjunt de centrals hidroelèctriques a la conca de la Muga era d'uns 2 milions de quilowatts hora any. Per tant, amb aquesta central només estaríem multiplicant aproximadament per 4 la producció mitjana del que tot aquell petit corolari de constel·lació de centrals havia sigut. No tinc un apartat específic de consideracions finals, conclusions. De fet, penso que s'han anat mostrant elements, diríem, conclusius. Òbviament, això és una època que ha passat, tenim uns vestigis, uns testimonis, en altres conques hi ha centrals que encara, diríem, funciona, aquí s'ha superposat altres debats que ara no toc o no són, tot el tema ambiental, tot el tema, aquí no hi apareix perquè les centrals, si més no les petites, però en d'altres conques el Ter està més
més present. I en definitiva això ens aboca al que està sent el tema principal d'aquestes jornades, que és la de l'energia. L'energia, òbviament, avui dia és un desafiament, un desafiament de present, de futur. El passat també ens ensenya coses, hem produït energies d'unes maneres, ara produïm d'altres, no hi ha cap, totes tenen avantatges i inconvenients i totes tenen la seva època, i per tant crec que de cadascuna d'elles podem aprendre i per tant entomar aquests desafiaments, diríem, de manera allò, no és per gastar la paraula, això que en diem tant la sostenibilitat, això entre la vessant social, la vessant econòmica, la vessant ambiental, doncs òbviament l'energia és una de les variables que hi és present en aquests reptes. Jo amb aquest missatge acabo, perdoneu perquè penso que m'ha allargat una mica més dels 45 minuts que havíem quedat, i a partir d'ara no sé si hi ha algun comentari, pregunta, quedem a disposició. Gràcies. No sé com se us queda el cos, però tens corda per anar fent, és superinteressant tot el que ens has explicat. No sé si hi ha torn de preguntes, no sé si hi ha preguntes que voleu fer-li o jo li llanço la primera. Algú té algun dubte que pugui esvair-nos ara al doctor o no? Sí? Vostè? Doncs vingui. A veure, no sé si com ho tenim pel tema del cablejat, si no us demanaré que us apropeu, a veure, fins on ens doni. Miri. Gràcies. Realment el meu no és una pregunta. M'agradaria felicitar el David perquè aquesta exposició ha estat per mi genial, exhaustiva i molt didàctica, de manera que moltes felicitats, David. I només volia afegir una cosa anecdòtica o dos, que no sé si serà veritat o no serà veritat, però com que jo ho havia sentit quan era petit, us ho explico. Com és que quan va arribar la llum, que en deien la llum, a Darnius, hi va haver una sèrie de persones que van anar a la carretera a esperar que arribés, amb tartanes i amb cotxes, esperant a veure quan arribaria la llum, i esclar, van quedar una mica decebuts perquè es pensaven que vindria transportada. I la segona és que també en el començament, a les cases, parlo de les beceroles, de l'electricitat, a les cases hi havia un fil amb una bombeta al final, i amb aquesta bombeta feien el mateix que abans feien amb els llums de petroli o amb els llums d'altra cosa, és a dir, era el fil molt llarg i amb la bombeta aquella anaven recorrent tota la casa per il·luminar les diferents estances, fins que evidentment això ja va canviar, ja van posar una bombeta a cada casa, però al començament això es va viure aquí. No sé, com diuen els italians, si non è vero è ben trovato, no? Per al·lusions, esperis un segon, vols fer algun comentari? Jo, del fet aquest, sí, el que he sentit, de que la gent del moment davant aquesta novetat va córrer, va veure que pensava, que es creia que veuria passar la llum i físicament, però no va ser així, i van tornar decepcionats, i resulta que la llum ja estava funcionant, i per tant la seva decepció va ser purament aparent. He percebut que hi ha gent que afirmava, precisament, no sé si algú de vosaltres va anar-hi, algun familiar va anar a veure si arribava la llum o no, perquè com que éreu molts els d'aquí que diu sí, ho he sentit, és que ho heu sentit i prou, no? No hi éreu, no hi vau anar, no hi éreu, vull dir, cap familiar vostre no hi era, no, que per edat no quadra. Vostè, i després, si et poguessis acostar perquè no hi ha micro, vine cap aquí, sí, sisplau. Bé, realment, en primer lloc, felicitar el doctor Pavón perquè aquest estudi és extraordinari, exhaustiu. El que passa, jo com que no solament soc el net de l'Atlètic de l'Empordà, sinó que al mateix temps jo he estat durant 38 anys
treballar a l'empresa hidroelèctrica d'Empordà. Per tant, molta part d'aquesta qüestió que ens ha explicat doncs, l'he viscuda d'una manera directa. No? El problema de les centrals aquestes del Fluvià Muga, Muga, Arnera i Fluvià, és que realment eren unes centrals que en aquell primer moment doncs eren suficients. El creixement de la demanda elèctrica en molt pocs anys va ser extraordinari, no? I potser l'únic que es podria remarcar és que els dos líders, diguem-ne, de l'electricitat a l'Empordà, que era el senyor Pagès i el senyor Cosí, potser el senyor Cosí va veure que l'única manera de mantenir una qualitat de servei era agrupar diverses centrals, diverses empreses i al mateix temps també establir unes tèrmiques, van establir unes tèrmiques a Figueres per donar una qualitat de servei, perquè si no, amb uns rius tan petits com aquests, amb uns estiatges tan extraordinaris, hi ha èpoques en què no hi havia pràcticament aigua, si això no s'unien uns quants, doncs després no hi havia possibilitats de donar un servei amb una certa continuïtat. Per tant, no solament va ser en el moment de la constitució de la hidroelèctrica de l'Empordà, sinó que al llarg dels anys es van anar incorporant altres centrals, altres empreses per anar engrandint, però no per engrandir, sinó senzillament per poder donar un millor servei. Llavors, només un comentari del tema de la central de Peu de Presa de Boadella. Fixem-se que a pesar que hi havia moltes centrals, com vostè ha dit, la central de Presa de Boadella és d'una potència més del doble de totes les centrals del Fluvià i de la Muga. I així i tot, va ser una central molt petita. Realment, quan es va inaugurar, ja en aquell moment ja no era suficient per subministrar a l'Empordà l'electricitat. Ja hi havia, a part d'aquest escrit que ha llegit que es demanava per fer unes línies de transport per connectar-nos amb la xarxa peninsular, ja abans a Bordils ja havíem fet unes connexions amb FECSA i amb Hidroelèctrica de Catalunya perquè ja no hi havia possibilitats de produir més electricitat. Els rius estaven, la possibilitat d'aprofitament d'aquests rius estava esgotada. Per tant, i també hi ha una altra qüestió que és una mica la lentitud de l'administració. La central, el desenvolupament de Peu de Presa de Boadella es va acabar el 69 i fins al 84 no es va poder inaugurar la central hidroelèctrica de Peu de Presa, per una qüestió absolutament de lentitud d'aquella època que encara estàvem en ple franquisme. Va haver-hi dos projectes. Primer, tots dos projectes els vaig fer jo, però vull dir, juntament amb un, com era normal, amb un enginyer de camins. Va haver dos projectes i l'últim projecte va resultar, i això no s'ha explicat potser mai, que és interessant, com és que ningú més, es va posar a exposició pública la construcció de la central de Peu de Presa i ningú més va accedir en aquest concurs. No és veritat. Hi ha una cosa que ara puc dir perquè fa uns quants anys, que és que quan Hidroelèctrica de Catalunya va construir la cèlebre central de Susqueda, si no l'han anat a veure val la pena, amb aquella presa de volta tan fenomenal, preveient l'administració que no es podria, que ningú acudiria a fer la central de Boadella, li varen posar l'obligació a Hidroelèctrica de Catalunya que si li donaven aquella, quan aquesta es posés a concurs, ells hi tenien de participar. I
quan va arribar el moment, a ells no els anava gens bé perquè tota la seva xarxa elèctrica estava molt allunyada de la central. I vam anar-los a veure i vam arribar a un acord perquè nosaltres ens presentéssim Hidroelèctrica de l'Empordà amb unes condicions lleugerament millors que ells perquè ens donessin el contracte a nosaltres. En realitat no interessava gaire a ningú i es va tenir de fer un esforç molt important per poder-la fer. Crec que aquest tema, i llavors aquest concurs em va donar l'ocasió per conèixer el cèlebre Arturo Rebollo, que és el que havia fet la primera. Per tant, el primer projecte que vàrem fer aquí de la Hidroelèctrica d'Empordà, de la central de Boadella, el vàrem firmar l'Arturo Rebollo com a enginyer de camins i jo. És una anècdota que no s'havia explicat, però farà prou temps per això, però crec que va ser una bona idea perquè nosaltres teníem la central de Boadella al centre de la nostra xarxa de distribució i ells la tenien i ens van dir que haurien posat totes les pegues per no tenir de construir la central de Boadella. Aquesta és una anècdota que potser és interessant ja que estem en el... I una altra qüestió que és que aquesta anècdota que ha explicat vostè del que no pujaven al coll, l'electricitat no pujaria al coll de l'hospital, també penso que així i tot és molt important el que es va fer en aquesta primera central perquè l'electricitat en aquell moment era una aventura, ara estem acostumats, però era una autèntica aventura, no se sabia si això tindria èxit o no. I amb això hi va participar, a part més del senyor Gorgot, un enginyer molt important, que és el senyor Bruguer, el senyor Gaspar Brunet. Gaspar Brunet també va ser un tècnic molt important que va contractar el meu avi, perquè era un enginyer de gran categoria, i a més, durant molts anys va ser un assessor per fer centrals hidroelèctriques al llarg no solament d'aquí, sinó de tota la província. Crec que se n'ha parlat poc i va ser una persona realment molt important. Vaig trobar anys després que a Barcelona tenia una empresa que construïa torretes elèctriques per línies i també transformadors. O sigui que també quedi que no solament van ser els promotors, sinó també uns enginyers que en aquell moment van tenir una gran formació. I moltes gràcies altra vegada, Pavón. Moltes gràcies, Carles, per aquesta aportació. Deixi'm dir-li, però, que aquest titular exclusiu que ens acaba de donar ens hauria hagut d'explicar anys enrere perquè hauria sortit publicat el tema del concurs a molts mitjans de comunicació. M'ha semblat interessant. Gràcies. No sé si hi havia alguna... Sí, el tema de les... Digui. Fem primer la noia que ha vingut. Sí? Me llamo Luisa y soy vecina de Figueras y bueno, aprovechando que tengo a un experto en electricidad aquí, yo no tengo ni idea, pero me gusta mucho todo el tema de renovables y todo, lo que se viene un poco encima, ¿no? Entonces tengo dos preguntas y trataré de ser concisa y breve y clara. Una es, ¿cuál es el futuro un poco de todo el tema de lo que va a pasar con el pantano, con un poco que se prevé? Y otra es, un poco así por encima, dado el contexto climático que tenemos, ¿no? Y otro es el tema de electrificación, Agenda 2030, tema de electrificación de las ciudades, coches eléctricos, electrificación del transporte, el tren, un poco por encima, porque esto es un mundo y un poco por encima qué es lo que se prevé, porque me da la impresión, a mi humilde modo y mi ignorancia inmensa, que parece que se quiere hacer mucho muy rápido y parece que, no sé, me parece que electrificar todo el parque es imposible, ¿no? De aquí al 2030, 2040, no lo sé, a mi modo de ver, esas son mis dos preguntas. Gracias. Moltíssimes gràcies. Ja li passo el torn.
Bé, jo de fet he fet la intervenció parlant de les centrals, que és tot un vessant històric, evolutiu, espacial, territorial. Clar, ara tu t'he dit de tu, planteges en perspectiva, no? I bé, és pertinent, clar, és pertinent, sí, perquè però és una pregunta que, clar, per respondre-la pot tenir molts matisos, no? Moltes derivades, clar, i l'Alt Empordà doncs ara i fa temps i doncs està també amb el debat energètic, no? Perquè doncs a la vista està, no? Tenim en perspectiva la possibilitat d'execució de grans projectes, no? El tema és les renovables, clar, tot són maneres de fer, no? I amb les renovables possiblement l'etiqueta de renovable no ho justifica tot ni ho empara tot, però és cert que cal anar fent passes en aquest camí perquè aleshores el que has comentat, tenim la crisi climàtica, hem d'anar cap a energies netes, cap a energies eficients, en la mesura que es pugui energies de proximitat o que es generin en proximitat, però clar, això de vegades pot comportar contradiccions, no? Perquè després quan ho hem de traduir a la casa de cadascú, a la casa en una comarca, un territori reduït, que també té altres valors, que si el paisatge, que si el patrimoni, que si la història, que si... Doncs és quan s'enceten els debats, no? I ens venen al cap totes aquestes discussions, totes aquestes controvèrsies, no? De si la renovable és una motivació necessària, però és una motivació suficient, cal tenir en compte també altres variables, els projectes han de ser a gran escala, han de ser projectes més focalitzats de proximitat, potser no tan massius, però són rendibles econòmicament. Tot això són... Quines derivades té això a nivell ambiental, sigui terrestre, sigui marítim, tot això està a l'ordre del dia, no? Quina és la visió social o empresarial o de negoci o de no negoci que hi ha al darrere. Tot això són qüestions que aquí ara per respondre amb molt poques paraules i amb respostes simples doncs se'ns podrien escapar moltes coses, no? Però bé, és sa que si més no això estigui al carrer, perquè vol dir que aleshores potser coses que es farien d'una manera, de forma molt unilineal, molt ràpida, molt sense aixecar el dit, doncs potser s'han d'acabar fent d'altra forma, sense arribar a una solució que segurament no serà òptima per tothom, però bé, quelcom hem de fer, perquè des del punt de vista energètic, si es miren les estadístiques, doncs també cal veure quines zones són productores, quines zones són deficitàries en aquesta generació respecte al que consumeixen i també s'ha de ser conscient d'això, però jo no voldria anar més enllà, perquè si no potser podria acabar dient coses que igual caldria justificar-les o argumentar-les molt més. Sí. Sí. Bueno, ja dic, no venia tant amb la meva visió de parlar de perspectiva futur, però he aportat alguna pinzellada de cap on podria anar la cosa. Moltíssimes gràcies. Afegir que en aquest sentit, aquest matí hem tingut l'oportunitat d'escoltar el doctor en Sociologia, Josep Espluga, que parlava dels NIMBY, el Not in my backyard, que vol dir sí però no al pati de casa meva. Hi ha un moviment social que molta gent dona suport i que diu sí, avancem amb energies renovables o energies alternatives o canviem, sí però no que m'afecti a mi, a casa meva. Mentre no m'afecti a mi, jo dic que sí, però al moment en què m'afecta el pati de casa, llavors ja dic que no. Em sembla que és oportú apuntar aquesta aportació que ha fet el doctor en Sociologia. Moltes gràcies. Jo només comentar-te, aquest matí hi ha hagut la jornada que s'ha fet a Figueres. De totes formes, i aquí un tècnic que està gravant, igualment ha gravat també les conferències de Figueres, les posarem a disposició a través del YouTube per a tothom, de manera que veuràs, hi ha un aspecte que tu tractes i que és realment molt interessant, que és l'àmbit sociològic, la qüestió de la justícia energètica que s'ha tractat i que si t'interessa tu i qualsevol tindreu ocasió també de poder-ho escoltar.
I també hi ha hagut altres intervencions també sobre qüestions, diguéssim, de valoració a futur, d'això que comentaves de l'Agenda 2030, també s'ha parlat d'altres fonts d'energia i hi ha aquesta gravació que ben aviat us la posarem a disposició i gràcies per l'interès, de debò, molt amable. Sí, entre altres coses hi ha hagut també com una mena de conclusió de la importància que té de com ens informem abans d'opinar, perquè moltes vegades les informacions són desinformacions interessades en segons quins objectius econòmics. Perfecte. Però sí, la necessitat d'estar informats per diverses fonts i després ja arribem nosaltres mateixos a la nostra pròpia conclusió, però això sí que és rellevant. Gràcies. Em dic Robin, soc el fotògraf de l'aconteixement. Primer, ha sigut fascinant tot el que ens ha explicat, però mira, fa uns anys enrere em vaig trobar en un lloc de llibres de segona mà el projecte de l'embassament aquell d'Esponellà amb tots els perfils i tot això, estava redactat als anys 60, diguem, amb els llocs inundables. Què hi ha d'això? Diguem, és un projecte que s'ha llançat, diguem, era del Ministeri d'Obres Públiques, que s'ha llançat a les escombraries i no es farà o què? No sé si hi haurà algun projecte, ara penso també a tot Espanya, vaja, que tingui una història tan llarga, de projectes, de contraprojectes, de Catalunya segur, perquè ja hi ha propostes des de 1860, 1870, que han passat tant per l'iniciativa privada, per l'iniciativa pública, i en diversos moments que ha semblat que la cosa s'havia de desencallar, doncs pels temes que siguin, o per tema econòmic, o per tema geològic, de les condicions de la tancada on s'havia de construir no eren les òptimes, doncs successivament s'ha anat desestimant, fins i tot quan es va plantejar la portada d'aigües del Roine a través del canal aquest del Philippe Lamour des de Montpeller, es va tornar a parlar, fins i tot amb alguna pregunta al Parlament, si la idea de tornar a fer una tancada a Crespià-Esponellà podria ser un punt d'emmagatzematge d'aigües d'aquestes que s'havien de portar des del transvasament. Però, de moment, jo diria que està aturat. El moment més al límit en què, perquè es van començar les obres, va ser entre els anys 30 i els 40, el 44 van quedar paralitzades per el tema de la presència de guixos, ja havien començat a excavar la fonamentació i van trobar guixos que fins i tot hi ha fotografies de les cavitats que hi havia dintre la roca, fins i tot un dels enginyers va amb una barqueta dintre d'una d'aquestes cavitats. Llavors això va fer que es desestimés i complementàriament va tornar a reactivar, no només per aquest motiu, però va ser també un dels motius que reactiva també la construcció d'un embassament a la Muga, tot i que també ja venia enrere. Són com vasos comunicants, el que desafavoreix amb un, potser a l'altre ajuda a accelerar-lo. Al costat de les inundacions de l'any 40, dels efectes a la desembocadura, això també és un element que també accelera els projectes d'aquí del 46. Podria dir, però ho deixo aquí. Sí. Hi ha alguna persona més que tingui més preguntes? Sí, en allà. Jo al llarg dels anys s'han fet infinitat de projectes d'això. El que passa és que què està passant? En aquests moments construir una presa és caríssim, o sigui, és molt difícil construir una presa, i més en aquell lloc, com ha dit, hi havia aquestes dificultats. Per altra part, en aquell moment també el projecte d'Esponellà també tenia un altre objectiu,
que era fer una central de peu de presa. En aquests moments una central de peu de presa en el Fluvià no té cap sentit, perquè seria una central molt petita. Ja no es fan centrals de 4 o 5.000 quilowatts, es fan centrals de 50, de 100, de 200.000 quilowatts. Per tant, només seria per el tema de contenció d'avingudes, que això sí que seria molt important, però en realitat dubto molt de que s'arribi a fer aquest pantà, perquè s'ha encarit molt la construcció hidràulica i si ja fins ara no s'ha fet, m'agradaria equivocar-me, no? Però dubto molt de que s'arribi a construir mai. Com el túnel de Tosses, si parlem d'obra pública, no? Intentarem escoltar-lo, ja quin timbre de veu i quin to. De les minicentrals que hi havia per aquí, o molins, ara són vestigis, entenc. Són runes o ja no hi són? A veure, a grans trets estan més com apareixen a la fotografia, òbviament, excepte el que està inundat. Hi ha algunes de les que va ser gentilesa, ara si no recordo si en Jaume Peiró, ara no recordo el veí d'aquí de Darnius que em va facilitar, que no he posat el nom, és veritat, són les úniques que són les de la Farga i les del Molí d'en Serra. Aquestes, però la resta a grans trets, vull dir, si es va caminant per tots aquests verals, van apareixent o canals o rescloses o parets amb sostres caiguts o sense caure, hi ha per tots els gustos, i fins i tot hotel amb spa, també hi ha un hotel amb spa, diríem que seria la mostra més evolucionada. I crec que va haver-hi la intenció de fer un museu hidroelèctric, no sé si era a la central de Genover o que es va parlar-ne en diversos moments, però ho dic perquè igual també és una d'aquestes opcions que ajudaria d'una forma o una altra a posar en valor tot el patrimoni aquest hidràulic que tenim, no? Bueno, sí, exacte. Però aquest era el més de, diríem, pròpiament a la zona, no? S'havia parlat en el seu moment i de més. La pregunta és, el que hi hauria d'haver a l'escala o hi ha a l'escala, on està ubicat? Perdona? La central que hi ha a l'escala? L'escala? Sí, que dic que és... Sí, el molí del Dot, allà és el molí de l'Escala, on hi ha el restaurant, sí, al final del canal de Rec, el que ve de la zona de Sentmenat i de més, que desemboca allà a la platja d'Empúries. Jo crec que després d'aquesta xerrada d'avui, tan interessant, cada vegada que veiem, no sé si us passarà com a mi, però jo tinc la sensació que ara quan veiem un molí, quan veiem una resclosa, quan veiem una central, ens en recordarem d'en David Pavón, sí o no? A partir d'ara, David, formes part de... Perquè clar, l'Empordà té aquesta particularitat de tantes rescloses i aquesta personalitat i característica tan pròpia de la terra, que allà on anem ens trobarem amb alguna possible farga o alguna possible resclosa i... Tot el que hi ha al darrere, perquè veure una resclosa, com dius, o un canal, o la central, o la bassa, o qualsevol element, doncs, home, si un pensa una mica, dius tot el que hi ha hagut al darrere, perquè allò encara ho estem veient, tot el per què es va fer, què es va pretendre, les persones que hi van ser-hi, els que ja no hi són, això pot tenir una altra lectura futura o no, o ja està definitivament condemnada, ens ensenya alguna cosa per aquests reptes que tenim plantejats, tot això són elements que també poden ser d'ajuda. Un fort aplaudiment donem per tancada la sessió d'avui, sí? Espereu-vos que tancarà la sessió el regidor de Cultura. Endavant, sisplau. Gràcies. Bueno, m'han encomanat que faci la cloenda i la cloenda és molt fàcil de fer o molt difícil, perquè pots dir gràcies a tots, gràcies a l'organització, gràcies al ponent, gràcies a vosaltres i ens n'anem a sopar, punt i final. Però jo em sembla que tant l'organització com el ponent com tots vosaltres es mereixem una mica més que això. I penso que la cloenda, una cloenda, hauria de tenir dues característiques. Una ha de ser breu
i l'altra ha de ser espontània, improvisada. Per què breu? Doncs perquè a aquestes hores del vespre ja heu engullit moltes xerrades, molts conceptes i moltes històries i no hi ha dret a matxacar-vos més les neurones. I segurament ha de ser improvisada perquè jo personalment abans de venir aquí aquesta tarda no tenia ni idea del que diria el David Pavón. Per tant, era impossible que pogués preparar res. Amb aquesta improvisació, deixeu-me només que faci un petit apunt. Tot el denominador comú d'aquestes jornades es basa en la ciència. És així, si no m'equivoco, es basa en la ciència. I la gent de la nostra generació, quan teníem 13 anys, un dia ens van posar en una tessitura de triar ciències o lletres. Ara els nanos de 13 anys saben un potosí de tot, per internet, però nosaltres érem uns pardillos, que no sabíem absolutament res, però així i tot ens van veure obligats a triar ciències o lletres. Bé, i això sembla mentida, però va condicionar la vida posterior de tota la nostra generació, una aposta sense cap mena de fonament. Volia dir-vos que, no acabo, com que he dit que seria breu i l'organització m'ha concedit 3 minuts i ja n'he consumit la meitat, doncs seré breu. Però un punt de reflexió, quan parlem de ciència ho associem o les matemàtiques o la física o la química, que és el que estem acostumats a vincular amb la ciència. Jo penso que es pot fer ciència perfectament, però que realment hauríem de reflexionar pensant que científicament es pot parlar de coses de matemàtiques, de física o de química com de literatura o d'història, per posar un exemple. Bé, res més. Ara sí, ara gràcies a l'organització, gràcies al ponent, gràcies a tots vosaltres i ens n'anem. Gràcies. Gràcies, Joan Llauró, regidor de l'Ajuntament de Darnius. Gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Recordeu que en el fulletó hi teniu totes les activitats que envolten aquesta 8a edició del Science Needs You.